Si això fos una presentació de llibre, que ho és però no ho és, llavors us intentaré explicar que el llibre té un caràcter híbrid. La sessió també el tindrà, en certa mesura. Deia que sí. Si això fos una presentació de llibre, primer parlaria l'editor per explicar que el llibre està molt ben editat, que s'ha fet amb molta cura, que té una molt bona difusió, que l'autor és una autèntica meravella i que ningú altre hauria pogut fer-ho millor, tant com si us ho haguessin dit, però no ho farem. En canvi, sí que m'agradaria començar per explicar-vos quins són els orígens del llibre, característiques que no són evidents, especialment abans de llegir-se'l, i una mica la intrahistòria. Perquè és probable que, en fi, per alguns de vosaltres que ja n'heu publicat uns quants, la història de com es publica un llibre no tingui més misteris, i en coneixeu prou casos. En canvi, per als que encara no ho heu fet, és un misteri absolut. I per als que es troben, com em trobava jo fa 20 anys, amb el primer llibre tot just entre les mans, és relativament fàcil, és feina, però és la teva tesi, que la toques una mica i la publiques. I per tant, no... el plantejament de què és el que havies d'escriure te l'havies fet molt abans. I en aquest cas no. Mireu, d'aquest llibre en comencem a parlar, amb l'editorial Olmo 2015. Per tant, teòricament he tingut 4 anys per fer-lo. Si hagués tingut 4 anys per fer-lo, hauria sortit més bé. Les insatisfaccions que hi tinc, que sortiran també, no caldria que us les expliqués perquè no hi serien. En parlant de 2015, un dels culpables és el director del departament, Francesc Vilanova, també per als que no el conegueu. Tampoc us faré el currículum. Perquè els que hàgiu fet Catalunya 2 o alguna assignatura que se li assembli, haureu notat que manuals sobre història del franquisme a Catalunya, el més nou és meu i és del 2006. Per un país, i de debò que és d'anàlisi, que està tan obsessionat amb la seva pròpia història, hi ha alguna cosa que no quadra. Perquè no és un cas únic el fet de no disposar amb una certa periodicitat de manuals actualitzats sobre períodes claus de la història, no només de la contemporània. No, no només de la contemporània. Esclar, el que plantejàvem per una banda és, bueno, el del 2006 no podríem reeditar-lo, perquè ja ho havíem fet a meu moll pagès, i convertir-lo en un llibre al qual li haguéssim donat unes voltes més. I jo, encantat de la vida, de reeditar aquest llibre. Era feina, però no tanta. Però aquest llibre, els que l'hàgiu vist, té més de 500 pàgines. I això hi ha una altra part de l'editorial, que no és el consell editorial de la col·lecció, que diu, ni parlar. Un llibre d'història de 500 pàgines és pasta de paper a un any vista. Perquè, en fi, els que no ho sabíeu, sapigueu ara. Els llibres s'exploten durant un any a les grans editorials i després són pasta de paper o t'envien un correu electrònic dient que si vols anar a l'editorial a buscar-ne un parell de caixes que te la regalen. Però ja està. No tenen molt més recorregut. Aleshores era fer una cosa que substituís el manual de 2006 però en 300 pàgines. Quan aquella tenia 500, i des del 2006, home, la veritat és que la recerca ha continuat avançant. I en molts camps. Per tant, va acabar sent un llibre que pogués presentar-se, i d'aquí el caràcter híbrid, a una part de la població no especialment informada, o a estudiants que estiguin començant, com una cosa de síntesi, però només podia ser, i d'aquí el subtítol, la política del franquisme, no l'oposició, no molts altres temes, que quan ho veieu veureu que estan tractats molt breument. Però al mateix temps, és a dir, que tingués un caràcter parcialment de manual, però havia de ser un llibre amb notes perquè sortia en una col·lecció que es diu Referències.
i havia de ser un llibre actualitzat al detall sobre qüestions de política franquista a Catalunya. I el resultat, doncs a mi em manté una mica incòmode, perquè he de reconèixer que, tot i haver-ne començat a parlar tan aviat, el vaig acabar fent en 18 mesos, amb la resta d'obligacions en paral·lel. No et donen vacances per escriure llibres. I des del 2016 en tinc unes quantes. I a mi m'ha deixat incòmode per l'estructura final, pel resultat final, que crec que és desequilibrat, i hi ha un parell de pàgines dedicades a explicar el per què és equilibrat. D'aquesta manera m'anticipo a les crítiques possibles que el llibre, per la seva estructura i presentació, pugui tenir, i no caldrà que me les digueu. Soc perfectament conscient. I a partir d'aquí puc començar a cantar-li les absoltes. Miri, quines crec que són les coses que el llibre té que el fan interessant de llegir, sense que sigui ni un manual ni una monografia de recerca. Cap de les dues coses. Té una mica de cara. I en un ordre personal, espero que per mi sigui frontissa. És a dir, és final, punt final d'una determinada trajectòria, i que ha d'enllaçar amb una altra. Ja us diré en el futur, si tenim ocasió, cap a quina altra sigui aquesta. Però sense molts anys de recerca sobre política a Catalunya, no sé com més ho podríem afrontar. Ja us explicaré quines són els problemes que pugui tenir. I per compensar el que la Carme deia, i que no hagi d'anar ni al Google per saber del meu currículum, jo el que vaig aprofitar, després d'aconseguir guanyar una batalla amb l'editorial perquè hi hagués bibliografia al final i no només a les notes, i així algú pogués trobar una bibliografia prou actualitzada, vaig decidir fer-me un selfie bibliogràfic, i hi ha exactament dues pàgines i mitja dedicades a mi mateix, amb totes les publicacions, vull dir que totes les que he dedicat a algun tema que tingui a veure amb el contingut del llibre. En això no, el que us deia que era una mica punt final, perquè era material dispers, que entre els investigadors que estan al dia d'història del franquisme a Catalunya, cap d'aquestes coses és novetat, però no tenen per què haver-se-les llegit de carrerilla, ni es podien trobar totes en el mateix lloc. Tenia, per tant, un cert sentit de síntesi. A partir d'aquí, el que havia de trobar jo en aquest llibre era un fil conductor. Però abans del fil conductor, m'estimaria més parlar-vos del final, que és que a aquest llibre li vam haver de trobar un títol. I és un títol que està fent fortuna. O sigui, el títol, el subtítol, no. El subtítol és avorrit, com la major part de productes historiogràfics. Però el títol és, per als dies que corren, perquè a més a més això ja ho han dit unes quantes vegades, diu, què passa, tu ja ho sabies, allò de la sentència? Home, m'imaginava que algú passaria, però el què? Ni el quan. Era una cosa que se m'escapava absolutament. El títol del llibre penja del que té aquesta diapositiva a costat i costat. Ha llegado a España, és un cartell, i un cartell que és prou conegut, és un cartell que es va difondre per la Barcelona de postguerra, que es va enganxar en els murs, i que el que volia explicar no era només que Espanya havia arribat a Catalunya, que també, clar, era que havia arribat l'Espanya de veritat, perquè per poc que hi penseu, d'aquella mateixa ciutat, Barcelona, que és on la van enganxar, n'acabaven de sortir el govern i totes les institucions de l'Estat. Barcelona era la capital d'Espanya. Però la capital de l'anti-Espanya, de l'Espanya falsa. I aquesta que ve és la verdadera. Es deia Barcelona, Espanya ja hi era. Azaña, el Negrín, tots aquí. No era Madrid. Aquest cartell tenia un doble sentit. D'aquí, que els que apareguin vagin de blau, que suposo que és azul maón, depèn de si el van imprimir bé o no al moment del cartell, és el color de la falange, i la simbologia no pot ser més explícita. I l'altra cosa que havia de figurar en el títol, que havia de ser de Ha llegado España a catalans a Madrid, sortia aquesta mena de publicacions que tenen una llarguíssima tradició, com
com podeu veure per les portades, de, bueno, els catalans han tingut alguna vegada alguna mena de pes en el govern de l'Estat, algun tipus de catalans, no prefereixo els catalans tots junts, agermanats, units i votant democràticament, sinó algun grup de catalans hi ha tingut mai presència, s'ha examinat de mil maneres possibles, s'ha agafat dos exemples extrems. Per què això al final no és el títol? Perquè és massa llarg. Punt. I perquè efectivament hem posat a triar el llegat d'Espanya era més cridaner que catalans a Madrid. I aquestes coses també s'han de mirar quan es publica un llibre. Un títol. I és prou difícil publicar en història. Si voleu un consell absolutament no acadèmic, no tingueu manies. No tingueu manies. A veure, no poseu qualsevol cosa, però no tingueu moltes manies. Perquè si no, no hi ha manera. D'aquí que el Samaranch que estigui a la portada, perquè suposo que l'haureu identificat. Encara que estem acostumats segurament a veure'l de gran. Gran barra respectable. Això ja ho deixo a gust de consumidor. El Samaranch també va ser jove. Fins i tot més jove del que es veu aquí. I aleshores era una mena d'acabar de lligar-ho tot. Els catalans de Madrid estaven a la portada encara que no estiguessin el títol. Fil conductor. Els que coneixen les meves manies sense mirar-se el llibre ni tan sols l'índex ja endevinen, o ja poden haver deduït, que el fil conductor és la classe política. Veuré bastant sovint, però és que ja fa temps que si no em veig em quedo afònic per no res. Jo sóc un obsès de les llistes, les fitxes i les bases de dades mal fetes en un full d'Excel de personal polític. Ho faig des de la meva tesi doctoral. I el personal polític em serveix en aquest llibre per fer diverses coses que crec que cal deixar clar al gran públic, sigui el gran públic el que és, o sigui, 500 persones que puguin comprar-se aquest llibre, però també als docents universitaris i no universitaris, que s'ha de tenir, diguem, com a esquelet bàsic molt difícil de qüestionar del que el franquisme va significar respecte de Catalunya. I això volia dir veure quina classe política era la que havia exercit a Catalunya, qui era d'aquí i qui no, perquè aquest és un dels temes centrals sobre els que hi ha un munt de prejudicis i tòpics acumulats, i veure si és que havia existit un sector de polítics catalans que havien fet carrera en el règim, però no a Catalunya, que havien fet carrera en altres bandes. I es tractava, per tant, de desmentir tòpics, sobretot al voltant del personal polític i de la participació de personal polític català en el règim. Perquè això sigui una cosa que la podies fer des del començament fins al final amb el que tenia disponible i afegint-hi coses de recerca relativament recent que havia estat fent, algunes publicades, altres no. Per a mesura que escrivia, me n'adonava que això era insuficient. Havia pensat en algun moment titular-ho el personal polític del franquisme català i a Catalunya o alguna combinació d'aquestes. I era, i això suposo que és fruit del temps, però no només del temps, vull dir del context en què ens estem movent els últims anys, coses que calia tornar a dir perquè si no les veus reaparèixer en els llocs més insospitats, i me n'he preocupat que sortissin. Una, que el règim franquista va voler desindustrialitzar Catalunya per empobrir-la. I en paral·lel, que feia venir migrants d'una manera forçada, impulsada. Tots dos tòpics estan molt estesos i fa molts anys que estaven estesos. En l'acadèmia pràcticament no, però la que algú fa un manualet de divulgació i no és historiador, o la una o l'altra acaben sortint, ni que sigui en sospita. Per poc que s'hi pensi, ja es pot veure que les dues coses són manifestament incompatibles. Tu pots voler desindustrialitzar el país, tant. Alemanya, amb parts de França, durant la Segona Guerra Mundial. I traslladar indústries, ho pots voler fer.
però això és incompatible amb portar immigrants. Però llavors de què treballaran? S'entén el plantejament. Doncs aquests dos tòpics, els insisteixo, es poden trobar i els ha fet servir gent que aparentment és seriosa, però que ho toquen en capítols diferents, cola l'una i cola l'altra. Bé, totes dues són falses. D'acord? Totes dues són falses. I no és... Jo no he participat en particular en l'anàlisi per desmentir la desindustrialització. És una cosa que se sap perfectament treballar per gent d'història econòmica dels anys 80, però que sembla que qui no és d'història econòmica o qui no s'hi ha volgut fixar no se'n dona per assabentat. En la qüestió de les migracions, com sabeu alguns dels que esteu aquí, algunes sí que hi ha tingut una participació directa en intentar desmentir aquesta qüestió. L'altra, i per això la bibliografia, hi ha monografies de recerca que no parlen de Catalunya en absolut, que parlen de València, que parlen de Palència, que parlen de Saragossa, que parlen d'Albacete, és la de que el franquisme no és un producte genuí d'una cosa, un objecte que es diu Espanya, que després es trasllada a un altre lloc que es diu Catalunya. Això no va així. El franquisme és producte d'uns determinats sectors polítics, no d'un territori. I l'exemple que hi poso, que l'he fet servir moltes vegades i que penso que funciona bastant bé, és que el moll de l'os de tot això, com també intento explicar, és una cosa que es comença dient falange, fejons, i és molt petita, i acaba sent una altra que és fejons, que no és gens petita, i fa poc una tesi doctoral presentada tan poc com que va ser ahir, parlava justament d'aquest tema per l'any 50. Aquesta cosa, quan es fa grossa a tot arreu, i quan era petita a tot arreu. En militants i en votants. Falange no nació en Valladolid, ni en Logroño, ni en Badajoz, on també eren quatre gats com aquí. Dit d'una altra manera, que com que teníem molt més clara la història de Catalunya que no la història de qualsevol altre territori d'allò que en diem l'estat espanyol, pensàvem que certes coses havien passat aquí i als altres llocs no. La falange va ser imposada a Catalunya, sí, i a tot arreu. I l'exèrcit que entra a Barcelona es diu Ejército de Ocupación, sí, es diu així. Suposen ells mateixos, i el que entra a Madrid també. També es diu Ejército de Ocupación. Insisteixo, és una qüestió de grups polítics, de desenvolupament polític, no de territori. No és una cosa que es pugui regionalitzar. I per tant, a partir d'aquí, doncs anar rascant sobre tots aquells temes que un podia considerar que eren específicament catalans, però que en realitat eren temes profundament espanyols, amb perdó de les sensibilitats nacionals d'allà on siguin, perquè no és això el que entro. El que intento explicar és que va ser homogèniament plantejat sobretot el territori responsabilitat de l'estat espanyol. Igual. Igual vol dir amb els mateixos objectius, per arribar al mateix punt. Naturalment, a cada lloc s'hauran d'utilitzar els instruments adequats per arribar a aquest objectiu darrer, que és un país amb una població, amb uns comportaments, una cultura en sentit ampli i unes maneres de fer, unes actituds homogènies, però que no estan prèviament enlloc, que s'han de construir a tot arreu. I per tant, a tot arreu caldrà utilitzar dosis de repressió i de consens, de tupí i de bastó, si ho voleu dir d'aquesta manera, per arribar al mateix lloc. Ara, no les mateixes dosis, no en els mateixos moments, no sobre els mateixos temes, i això té traducció territorial, la llengua, clarament, no és el mateix imposar la llengua espanyola on només n'hi ha una, que és l'espanyola, que imposar-la en un lloc on n'hi ha una altra, però esclar, això no és Espanya-Catalunya. País Valencià, Illes Balears, País Basc,
més Navarra, tant és el que no proceda, Galícia, Astúries, part de León. No, la diversitat lingüística dels territoris de l'estat espanyol és bastant notable. No és el mateix intentar implantar en una àrea rural que en una àrea urbana. I això ja no són diferències només regionalitzables. S'ha de buscar espais més petits. Dit d'una altra manera, a Barcelona s'apliquen coses molt específiques que no s'apliquen a la resta de Catalunya, perquè les dimensions de Barcelona, el pes de la capital, que concentra un 40% de la població del Principat al començament d'aquesta història, és que no té punt de comparació. El tractament que rebrà Barcelona s'assembla al tractament que rebrà Madrid. Ah, a Madrid no hi ha repressió lingüística. Però recordar una cosa, que ja la recordava en el 2006, però que no sé si va servir d'alguna cosa dir-la el 2006, visto lo visto, és que l'especificitat, en aquest cas, d'aquest camp, és la repressió lingüística, no la repressió cultural. És a dir, prou de parlar de repressió cultural sense posar-hi contingut, perquè de repressió cultural n'hi ha a tot arreu. És que no és només una qüestió de llengua. Per poc hi penseu. En quin idioma escrivia i parlava García Lorca? Doncs això és repressió cultural, no? Ho dic perquè, després d'haver participat molt breument, unes horetes, en una cosa que es va fer a Sevilla i després es va repetir a Barcelona, que es deien diàlogos Catalunya-Andalucía, vaig poder comprovar com hi havia moments del diàleg amb incomprensió mútua quan es parlava precisament de repressió cultural. Perquè clar, l'andalús s'indignava i amb repressió cultural. A nosaltres també. Ah, tu quieres decir la lengua? I aleshores les aigües tornaven al seu lloc. Però cultural a tot arreu. I he tingut ja dues enganxades amb sardanistes a compte d'aquest llibre. Va ser l'any 90, aquell congrés al Institut d'Estudis Catalans en què es va presentar ja una comunicació que parlava de les passions d'Olesa i Esparreguera en català i en què es va comentar, hòstia, 29 anys, es va comentar en el diàleg que la sardana no havia estat mai prohibida. Doncs dues vegades m'he trobat parlant d'aquest llibre amb sardanistes veterans que potser l'any 39-40 no ballaven sardanes, però el 52 potser sí, explicant-me que clar que havia estat prohibida la sardana. I davant de la meva pregunta de quan, aleshores miraven enrere el seu propi passat i no ho trobaven. Mai. El que van estar prohibides és sardanes concretes que tenien lletra. I m'he sorprès a mi mateix tant en el procés d'escriptura, perquè vaig discutir-ne coses amb gent no acadèmica, com en el procés de presentació, de que havia d'incloure coses que a mi em semblaven que no calia, i en el moment de la presentació comprovar que i tant que calia. És per això que potser si algú va veure com el Grasset perpetrava una entrevista sobre la meva persona, vaig acabar parlant del meu pare que era sardanista, que és la quartada final. Va dir, no, és que jo no tinc res en contra de les sardanes. Jo sé ballar sardanes, us ho juro. I comptar i repartir tot. I el meu pare era sardanista. Però les sardanes mai no van estar prohibides. I les organitzava la FAT. Amb tota impunitat. I per tant, entrant en una cosa que no era meva ni de la gent de l'entorn del Gref en particular, que és la qüestió de que la repressió cultural i lingüística va ser una repressió extremadament intel·ligent, que al final no guanya. Estem aquí, no? Hi ha sessió, es desenvolupa en català, el llibre és en català, hi ha filologia catalana, no van guanyar. Però no eren idiotes.
que és el que de vegades sembla en alguns tipus de divulgació que se'n fa. Suposant, que el censor no sabia català. Si treballava a Barcelona, ja us dic jo, que en sabia de català. Dos, que com que no en sabia, no en tenia, i li colaven coses, i... Que no va així. Que el que hi ha és una política intel·ligent d'intentar convertir la llengua i la cultura catalana en una variant de l'espanyola. I s'ha acabat. Evitar que es converteixin, com tornen a ser avui, és evident, a vegades no tant, bona part del moll de l'os d'una identitat nacional alternativa i d'un projecte polític alternatiu. Però el mer fet de la seva existència no era un problema. I crec que en això, i m'he preocupat de subratllar-ho, tot el carinyo que mereix el personatge, perquè és mort, que és el Josep Benet, en els dos llibres que va fer sobre el tema de la repressió, bàsicament de caràcter cultural i lingüístic, el primer va ser perfecte perquè obria un camp, però al repetir el 95 amb un llibre que era molt similar, estava creant un problema. En Josep Benet, suposo que alguns d'aquí coneixeu la seva obra, es va dedicar a acumular proves com si fos un fiscal, perquè de fet ell era jurista, de la mala voluntat cap a la llengua i la cultura catalana, si era real. El que passa és que bona part dels testimonis que recollia, de notícies, no es van portar a terra. Hi havia una agressivitat no anticatalanista, anticatalana, en alguns sectors del règim. Fica, suposo que té alguna cosa a veure amb que un tipus de pare i mare catalans, però criat a fora, que es deia Serrano Sunyer, es posés un accent a la U del seu segon cognom, Sunyer, per dissimular d'on venia. Que té nassos, perquè s'ho va fer ell mateix, que era el que manava. És a dir, una hostilitat anticatalana brutal. Però això no és el que es tradueix en les polítiques. Perquè haver fet polítiques directament anticatalanes, desindustrialitzar, omplir de migrants perquè sí, hauria portat a Catalunya al caos i a l'economia espanyola, com a conseqüència, a no recuperar-se, prescindint d'un dels seus espais més rics i desenvolupats. Que els hauria fet il·lusió fer altres coses a alguns dels alts càrrecs de ràdio? Sí, segur. I segurament quan somiaven, no ho sé, havien de tenir això, projeccions del que faríem, tots en fem de coses d'aquestes, no? Tant com somiem de debò com somiem després coses que les faríem i que ens les guardem, doncs també se les van guardar. També se les van guardar. I és per això, pel què poden arribar a establir complicitats a Catalunya, que és aquest el fil conductor del personal polític que vaig seguint durant la major part del treball. Tenen col·laboradors suficients per milers, perquè els necessiten, per poc hi pensaven. 900 municipis vol dir 900 alcaldes, i canviar-los de tant en tant. I implica posem 9.000 regidors i canviar-los de tant en tant. Doncs imagineu quanta gent va col·laborar. Ah, no és el mateix al començament que al final, òbviament. Al final, fins i tot, hi va haver infiltració d'algun que altre regidor opositor. Bé. Però el que no era en cap cas era obligatòria. Podíem pressionar perquè acceptessis un càrrec. Però home, si et venien a pressionar ara perquè no eres opositor. Us imagineu una dictadura que sistemàticament donés càrrecs a opositors? Oi què? No pot ser. Doncs bé, tenim els dels ajuntaments més o menys quantificats, ara aneu sumant-hi els que estan treballant per als sindicats, els sindicats franquistes, els que estan treballant per a l'administració perifèrica de l'Estat, la Diputació,
d'inspeccions, que no és exactament administració perifèrica, l'estructura del propi partit. La tesi doctoral que se'ns planteja a l'AIF deia, es van fer jocs d'assemblees provincials, comarcals, això implica un mínim nivell de burocràcia a part de participació, que és una cosa que un dia la discutirem, però no, la paraula burocràcia té mala fama, però quan un col·lectiu polític aconsegueix poder, es burocratitza inevitablement perquè l'ha de gestionar. O sigui, burocratitzar-se i anquilosar-se són dues coses completament diferents. Perquè si no, ja em diràs qui fa la feina. Per tant, el nivell de col·laboració a Catalunya mai no va ser majoritari ni s'hi va acostar. És no. Ara no va ser petit. Van ser desenes de milers de persones. I això partint que el 36 aquest col·lectiu com a tal no existia. No podien ser franquistes perquè hi havia franquisme. S'ha d'anar construint. I bona part d'aquesta gent és la que s'ha quedat a Catalunya durant la Guerra Civil. I té explicació parcial en el que puguin haver patit en la guerra, és cert. Però només parcial. El franquisme dura prou anys com perquè molts dels seus càrrecs no hagin patit la Guerra Civil perquè no l'han ni vist. És a dir, això és la nova. I no tothom qui va patir la guerra després va tenir ganes de col·laborar amb el règim. No necessàriament. El que passa, i si és veritat, i això no ho soluciono, i algú hauria alguna vegada de posar-se a solucionar-ho, és que només fer la nòmina del personal polític, per molt que puguem arribar-ho a detallar, per molt que poguéssim arribar a tenir una base de dades de 25.000 o 30.000 persones, que en més o en menys, perquè alguns és molt poc, van tenir alguna responsabilitat en el règim, amb això no tancaríem la qüestió del suport. Hi ha suport sense càrrec. I això s'ha intentat solucionar, hi ha coses fetes i coses en curs, en el nivell de les actituds. Quan les vegi acabades us diré, però la paraula actitud no és la que m'acaba de tancar el cercle. Entre el càrrec i l'actitud més o menys anònima que es pugui comptar, jo crec que hauríem de poder trobar una altra cosa que sigui el comportament. I ja sé que la paraula actitud pot englobar-ho parcialment. Què vull dir? Hi ha una tesi doctoral publicada en aquesta mateixa col·lecció del Marc Gil de Rusta sobre les depuracions de l'Ajuntament de Barcelona. Ho va tancar en la depuració de funcionaris, però es va trobar, deia, unes caixes d'unes dimensions que ja no podia abastar en una tesi doctoral on hi havia les llicències dels punts de venda dels mercats, les llicències de taxi, les concessions de forns, perquè hi havia un nombre limitat de mercat lliure dels punts de venda que hi podia haver. Clar, què volia dir això? Que això havia passat també depuració. I que una colla de taxistes es queden sense llicència de taxi i n'apareixen uns altres. I alguns en punt de venda dels mercats deixen de tenir punt de venda als mercats i n'apareixen uns altres. I així. El botí de guerra. I això passa molt aviat. A mi no em surten els comptes sobre la quantitat de gent que va patir la guerra, en el sentit d'haver estat represaliat, directe o indirectament. Fos per l'estat republicà, fos per qualsevol mena de facció, i els que després s'aprofiten del repartiment del botí de guerra. Ni en números. Per tant, això ens ajudaria a entendre això de les actituds, els perquès, més enllà de qüestions ideològiques que naturalment que pesen. La del catolicisme en la postguerra pesa molt. Si tu ets una persona catòlica, en fi, i t'has quedat sense església durant 2 anys i mig, quasi 3,
pots entendre altres vols. Tampoc tothom qui va a missa és catòlic. Ni tots els catòlics van a missa. Pel demés, i entrant en alguna cosa concreta que justifiqui que hagi tingut això com alguna cosa més que trenzo, us he de dir que la classe política catalana no s'esgota en tecnòcrates de primer, segon o tercer nivell que saltaran a Madrid quan hi va el governador. La classe política catalana està també integrada, classe política franquista, per un nombre molt notable de falangistes sorgits de les files del moviment. Abans de la guerra, pocs, però pocs són a tot arreu. Ara, després de la guerra, i sobretot joves formats en el Sindicato Español Universitario i similars a les quantes d'aquí, amb les ganes de posar el samarang, perquè és realment representatiu també d'unes certes generacions que ja no són les de la guerra. Mireu, això no està en el llibre, ho poso només perquè ho he posat altres vegades i ho vaig actualitzant, però hi haurà molta gent que no ho ha vist. Això són governadors civils, d'acord? Això va del 36 al 57. El color de baix són els que militaven a la falange abans de la guerra. Aquella falange que no té importància, només al començament i que al final s'esvaeix, arriba al rècord de 32 l'any 51. No m'estranya que estiguin inquietos. No m'estranya gens. I en canvi, tota la resta de procedències polítiques, els monàrquics i no sé qui més, que van acabar guanyant i dominant la falange, que no pintava res, els van desapareixer, el gris, és gent que no tenia militància abans de la guerra. I aquell blau que apareix per allà dalt són falangistes que són massa joves per haver fet la guerra i que han començat al Frente de Juventudes. Quan passes a les dues dècades següents, 57-77, per un efecte d'edat, els falangistes de la guerra van baixant, però el que pugen són els nous. Això, que per fer-ho estadísticament significatiu s'ha de fer en termes espanyols, entre els càrrecs catalans es reprodueix. La majoria dels càrrecs catalans procedeix de falange, sobretot del segon sector, dels que es fan falangistes sense haver viscut la guerra perquè eren massa joves. Però n'hi ha. Hi ha una bona colla. I això, insisteixo, són només els que són governadors civils. En la participació que tindrien en l'altra part, en les falangistes abans de la guerra, a Catalunya és realment molt pobre. N'hi ha dos o tres només. També perquè, i una cosa que també recorre el llibre, és una paradoxa, una real paradoxa. El franquisme català va de menys a més. És un creixement lent però segur. I quan arribes al final del règim, és quan més catalans hi ha ubicats a la cúpula del sistema. Amb un petit daltabaix, quan Carrero fa la ruta inversa al daltabaix. Perquè darrere de Carrero s'hi agitaven uns quants catalans bastant notables. I dic que és paradoxal, perquè a l'oposició, un cop s'ha escombrat el que ve de la guerra, li passa exactament el mateix. Va de menys a més. I quan arribes a mitjan anys 70, en el moment aquell de l'hecho biológico, el nombre de franquistes catalans és molt elevat i al mateix temps l'oposició a Catalunya és del més potent que pots veure en el conjunt de l'Estat. Les dues coses al mateix temps. És probable que això provoqués la irritació d'algun franquista no català que es preguntava si els catalans exactament què queren. Perquè en una lectura classista t'havia d'identificar que si estaven tractant tan bé els dirigents catalans, els altres no havien de queixar-se. L'únic que havien de fer era obeir, que és el lògic. Aquests dies aquesta mena de plantejament me l'he trobat en dos taxistes.
un que va assegurar que la gent que es manifestava a Barcelona estava pagada. Estava pagada pel torn. I un altre taxista, bé, no los paga a todos, em va dir, paga los que manda. I aleshores un altre taxista em va fer la versió contrària. Diu, no, no, els que cremen coses a Barcelona els està pagant el govern, però no el del torn, el de Pedro Sánchez. Deia, la gent no té voluntat pròpia, que ho sapigueu. Nosaltres, en tant que gent, no tenim voluntat pròpia i els dirigents ens marquen el camí i nosaltres els seguim com a ovelletes. Doncs es veu que en aquella època també passava i que passa sempre. Els governadors civils catalans que existien estan, per tant, de Villafranca d'allà, sobretot, i en quant a la seva distribució territorial no hi ha pauta. Vull dir, s'havia dit, no hi ha governadors civils catalans? Sí, n'hi ha. Un paquet considerable. Només per sota del de castellans de Castella. No castellans en el sentit en què ho dèiem quan era petit i jugàvem a futbol al pati de l'escola. De tant tant, catalans contra castellans. I castellà no n'hi havia ni un. D'acord? Només per sota del de castellans. Però també hauríem d'entendre que estem parlant d'un nombre de gent molt petit, que hi ha 50 províncies i que Castilla la Vieja ja sola hi en té 9 de províncies. Per tant, és quasi lògic que un faci molts. Els catalans segueixen, insisteixo, aquesta pauta, n'hi ha, i passa com amb els bisbes. Hi va haver una campanya durant el franquisme, volem bisbes catalans. Que implicava que hi havia catalans que ja eren bisbes i podien ser trasllats a Catalunya, si no de què? Has d'arribar a la dignitat de per ocupar el càrrec. Els governadors civils catalans hi havien, però no estaven a Catalunya. Exercien en altres bandes. De manera que el mateix tipus de queixa que en alguns llocs de Catalunya s'ha pogut exercir sobre les autoritats vingudes de fora, doncs en altres llocs el vingut de fora era català. Jo no hi sabeu una pauta clara. Província on van exercir, un total de 27 províncies van ser governades alguna vegada per un governador civil català. Nombre de governadors catalans que hi va haver, com veureu, a dalt de tot està Girona. I això sí que és estrany, perquè no passa gaire ben lloc d'Espanya, que hi hagi governadors del mateix entorn. No sé què passa a Girona, de debò, eh? No crec que és que el franquisme li tingués un especial carinyo a la província de Girona per enviar-hi catalans. Però el fet és que ho fa. Més sovint que enlloc. Allà estan els anys i allò, el temps que hi són. Girona és l'estrany cas d'una província que durant 15 anys té governadors civils catalans. Catalans, no catalanistes. Sisplau, perquè si no, no hi ha manera. Darrere està Cuenca. Cuenca deu ser dels llocs on deuen estar convençuts que els catalans manden mucho, perquè els han tingut al damunt durant molts anys. I la Granada són 13 anys, a més a més, seguits amb governadors civils catalans. Dit d'una altra forma, això és anècdota en molt bona mesura. D'on fos el governador civil? El governador civil era franquista i responia a directrius centrals. I que vingués d'un lloc o vingués d'un altre no tenia per què tenir una gran importància. Simplement no era d'allà i actuava sobre el territori amb directrius i amb el seu criteri, que també el tenia. Els catalans en van ser partícips. I ja es veu que els segments, ho trobareu molt més detallat aquí, que és sobretot al final. La majoria són falangistes, amb molta diferència. Ara són noms que potser no han deixat una gran empremta. I en el llibre em preocupo que apareguin en quadres noms, cognoms, lloc de naixement, cursus honorum, el que puc dels governadors franquistes catalans i 56 catalans, dins dels quals hi ha tants governadors civils, que van ocupar càrrecs d'una mínima rellevància. Em vaig quedar per sota, sense voler, jo amb això estava competint amb un altre, del llibre de l'Ignasi Riera, Els catalans de Franco, que vaig recuperar,
per descobrir que els 100 catalans de Franco a l'Ignasi Riera, 40 no eren catalans, perquè hi havia inclòs gent que havia estat a Catalunya ocupant un càrrec, però que ni eren catalans, ni havien estat abans, ni van tornar després. Per tant, el criteri, jo no recordava això. Però el 56 que hi ha convocat no es vota la nòmina. Segur. M'he ocupat de governadors civils, directors generals, sotssecretaris, ministres i, d'una manera més així escadussera, a càrrecs tipus consejero nacional del movimiento nombrado, no dels entre cometes representatius. No he posat a tots els procuradores en cortes, perquè llavors sí que guanyo el 100. N'hi va haver dotzenes i dotzenes de catalans procuradors i cortes. I, això sí, amb l'editorial m'hauria cridat l'atenció, perquè hi va haver un moment que i em deien, quantes pàgines portes? I jo els hi deia, em deien... Però, per tant, que aquesta nòmina es pot engrandir per veure... Perquè la presència està molt notable durant molt temps. En el primer govern de Franco no hi havia cap català. Mira, sí. Un i mig, de fet. El català era el sotssecretari, és el número 2 del Ministeri d'Orden Público, Joan Pinyol, un militar català, una altra d'aquelles coses que sembla que no pugui ser, com si no hagués existit Macià. I, de fet, el ministre Martínez Anido. No l'he col·locat com a ministre català, però qualsevol que es miri la biografia del senyor Martínez Anido veurà que arriba com un jove capità a Catalunya, a Tarragona, per treballar en el govern militar, i allà, com que és jove i és de buen ver, suposo que Martínez Anido en alguna etapa havia estat elegant amb el seu uniforme, es casa amb una tarragonina i té dos fills que òbviament són tarragonins i resideix a Tarragona fins que es trasllada a Barcelona i viu a Barcelona un munt de temps i els seus descendents no volen saber-ne res. Era Martínez Anido català? No. On havia fet la major part de la seva carrera? A Catalunya. Per tant, segons la definició de Jordi Pujol, a Martínez Anido l'hauríem d'afegir. No l'he afegit. Passa amb alguns altres, que les relacions són tan estretes que el que no podem fer és mirar només el lloc on han nascut. Perquè si miréssim el lloc on han nascut, Diego Salas Pombo, un dels falangistes inquietos, havia nascut a Barcelona, però no tenia cap relació ni amb la ciutat. A vegades hi ha coses que són purament accidentals, altres no. Si ho fem amb una definició del que viu i treballa a Catalunya, la llista s'amplia considerablement. A partir d'aquí jo el que convido és a seguir pistes d'aquestes, perquè crec que per fer un quadre complet el que jo plantejo és només un esquelet. I això s'ha de vestir de carn, d'ossos, de nervis, de tendons i al final revestir-ho de pell. Perquè si no, no tindrem el cos complet i no entendrem tampoc per què tant a Catalunya com a la resta d'Espanya va ser tan extremadament complicat treure's el franquisme del damunt. A part de la circumstància genuïna d'haver-ho fet a pulmó. En 1945, con los aliados encima, era relativament més senzill treure's de sobre una dictadura. El 1965 no havia aliaos. I si havia aliaos, eren de l'altre, no dels antifranquistes. Per tant, això també té el seu punt. Perquè la política en altres termes, la política en termes sectorials, i amb això ho tancaré molt ràpid, la política en termes temàtics l'he tractat de manera més escadossera. He tornat a parlar del catalanisme franquista, de què, de quan, de com, he tornat a parlar de les polítiques migratòries, he tornat a parlar de coses de les que ja havia parlat que no són novetat en absolut, però que calia anar posant els temes en la seva època perquè no fossin tot noms de persones i cursus honorum. Però jo us convido a fer, de debò, si algú hi té interès, treball a partir de personatges de dalt per veure què hi ha darrere. I és amb el que vull acabar, amb els ministres catalans. Perquè jo trobo que la cosa dona per molt. I els ministres catalans, cap, home, no.
Però és que val la pena presentar-los un per un. Primer hi ha els dos dels que tothom parla, Demetrio Carceller, Eduardo Aunós, perquè ho van ser al començament, perquè tots dos era falangista, Demetrio Carceller, a més, furibund pro-nazi. No tenim biografia ni d'un ni de l'altre. I tots dos tenien trajectòria ja en la dictadura anterior, a la de Primo de Rivera. I les biografies que se n'han publicat són hagiografies. Ben intencionades, segur. Sense ganes de mentir, segur. Però amb unes ganes de reivindicar el personatge dignes de millor causa. Se suposa que després d'aquests dos, pràcticament has de saltar a Laureano López Rodó amb un petit entremig, que és el Gual Villalbí, però que com a ministre sense cartera estava més difuminat encara que la foto que he posat. Doncs mira, no. No. Era sense cartera, però sistemàticament dirigia les comissions de reconstrucció en cas d'aiguats. I resulta que mentre ell hi va ser, no sé si ell tenia alguna cosa a veure, d'aiguats n'hi va haver uns quants. Hi va haver inundacions a València el 57, al Vallès el 62 i a Sevilla no sé si l'any anterior o posterior. Ell va presidir les comissions. Si les comissions de Sevilla i València es van assemblar a la del Vallès, va dirigir grans negocis. Les inundacions del Vallès, no entraré en detalls, són el punt d'arrencada del Banc de Sabadell. No la data de fundació, eh? El punt d'arrencada del Banc de Sabadell de ser una merdeta de banc a ser un banc que ja ha continuat i continuat hacia l'infinito i més allà. Gual Villalbí fa coses. Quines? No ho sé, no hi ha una biografia del Gual Villalbí que passi de banar-la. Era un jubilat? Sí. I què? Tenia més temps. I és un representant clar de la patronal. Per tant, crec que és un nus bàsic del tràfic d'influències. I seria molt interessant veure qui més que més. No era un convidat de pedra, no ho veig. Com a convidat de pedra, diem per la quantitat de feines conjunturals que li cauen durant aquest període. Clar, l'altre punt és el Perrodó, que m'he preocupat de treure una mica jove, perquè si no sempre també només hagués estat vell. I 10 ex-màquina. Hi ha López Rodó, hi haurà més catalans. Però clar, seran tecnòcrates. Bueno, bé. Si li dóna la gana de sortir, va. Fontana Codina, ministre de Comerç, pot tenir un aspecte de tecnòcrata. Ha estat càrrec del seu. Enrique García Ramal és de la Falange d'abans de la guerra. I és ministre de Treball. I coincideixen. És a dir, en el penúltim govern de Guerrero Blanco hi ha tres ministres catalans de cop, en el monocolor. És un moment absolutament dolç, però no són tecnòcrates. O no del tot. Dos són clarament falangistes. Cadascú la seva modalitat, però falangistes. Ah, i entremig apareixerà també l'Inclin Cruz Martínez Esteruelas, que li dà després. És a dir, els últims anys del franquisme, la nòmina de catalans és notable i, excepte López Rodó, són falangistes. I resulta que entre uns i altres encara n'hi havia un altre. Que estava en Enciclopèdia Catalana, però aparentment ningú sabia que havia estat ministre franquista. Que és aquest senyor, viejecito, quan ja va ser ministre, que abans tenia una cara una mica més galdosa. L'única foto que he trobat en què fos una mica més jove és a la venda en un portal de subhastes de fotografies i de més, i per això el que la posa a la venda hi havia posat un bolígraf al damunt per evitar la pèrdua de valor de la fotografia. Aquest senyor és Joaquim Planell. Oi que Planell, de primer cognom, i Riera de segon, ens hauria de dir alguna cosa? Però clar, és militar i ja no sembla català. Si a més afegeixes que va néixer a Guipúscoa i va morir a Madrid, ja no ho sembla, doncs no ho és. De pare i mare i germà, dins que el germà és nascut a l'Havana. Dit d'una altra manera, el pare era militar, clar.
d'aquí a allà. El germà era, a més, enginyer industrial, molt ben connectat a diverses empreses barcelonines i professor i catedràtic en el seu moment de l'Escola d'Arts i Oficis, de l'Escola Industrial de Barcelona. Què té de particular Clavell, que és ministre d'Indústria, i ho és en els anys 50? I què passa en els anys 50 a Barcelona? Que, bueno, pues que s'instal·la una cosa que es diu SEAT, que els historiadors de l'economia han explicat molt bé. Fiat la volia instal·lar al País Basc. Algunes veus, el Consell de Ministres, deien, home, al País Basc no, a Madrid, que l'estem industrialitzant ara. I per això hi hem posat Enasa, que és una empresa de construcció de camions i coses així. I al final va a Barcelona, ni l'un ni l'altre. I té una lògica econòmica, el Jordi Català m'ho ha explicat molt bé, que és, existeix la zona franca, i a la zona franca les importacions necessàries són més barates. I hi havia altres solucions. Si s'instal·la a Barcelona, jo no crec que el ministre d'Indústria fos aliè a la decisió. Venia, a més de ser el número 2 de l'anterior ministre d'Indústria i cap de l'INI, Suárez. I no puc no pensar que en algun sopar, dinar o el que sigui familiar, els dos germans Planell havien parlat alguna vegada del tema, perquè devia ser realment el tema. És això una activitat catalanista per defensar... No va per aquí. No va per aquí. Però, òbviament, l'espai industrial més gran, més important, més dens del conjunt de l'estat espanyol no podia ser aliè als processos econòmics que es donaven d'industrialització en aquell estat. I l'estat, amb les seves inversions públiques, havia de tenir un compte. I al començament no ho fa quan estem parlant d'indústries pesades. A mesura que ens n'anem cap a indústries més lleugeres, no és que l'automòbil sigui lleuger, més de consum, és que és Barcelona. La pots posar en un altre lloc? Sí. Hi va haver un ministre d'Indústria, que va durar poc, a l'Arcot de la Lastra, que era gran propietari agrari i coronel d'artilleria, els dos mèrits que van portar a ser ministre d'Indústria, sembla ser, que va voler desenvolupar amb l'autarquia el textil a Andalusia, concretament a Sevilla, que era d'allà, per competir amb els catalans. És a dir, gent que tenia aquestes idees hi era. El seu biògraf, hagiògraf i periodista de l'ABC diu: esto lo impidieron los catalanes colocando a un hombre suyo en el Ministerio de Industria de Mateo Carceller, que además, subratlla, era pronazo. Això és un llibre recent. Això és un llibre recent i que probablement on coneguin el tal Arcot de la Lastra es vendrà més que aquest, perquè ho ha escrit un periodista de l'ABC. Això es pot intentar, però haguessin substituït o no, era una bajanada com un castell, perquè el problema de muntar fàbriques textils d'Andalusia implicava d'on volies treure la maquinària. L'any 40. D'importació? Oi que no podia ser? Doncs això és el que li explico. Dedicat a altra cosa. I com que porta més una hora ben bé, des que m'he posat, ho deixo aquí. I si no el voleu comprar, no el compreu. Però deixeu-vos el llegir o li dieu-me alguna cosa. Perquè és que jo em canso de... Em canso, vols que tot m'hi passa? De treballar en això com si fos teatre, exclusivament. I el que tens davant és la quarta paret. No hi ha nadie. És una cosa negra i no... Encara que sigui per dir que no, que això no, i això tampoc, i això molt malament.